sort és un dels objectius més perseguits per la gent, i la Bruixa d'Or, una de les administracions més importants de l'Estat, és una experta en repartir il·lusions. La República Txeca ha pujat fins a sort i ha comprat el seu dècim de la il·lusió. A qui no li agrada fer una caixalada de la sort? Dani, i parlant de caixalades, jo ja he fet un nyam a tota la varietat que tenen dins el rebost de la Bruixa d'Or. Estàs carregat d'il·lusió i d'optimisme, res és impossible. Jo crec que perquè res sigui impossible, el primer que cal fer és ser capaç de, malgrat que tinguis qualsevol mena de problema, a casa, sobretot a casa, és estar sempre molt content. Realment, res no és impossible. Ara bé, si haguéssim continuat amb el plan que estàvem, evidentment, no hem sortit i ara en sortirem, però amb la reacció ha sigut molt tardia. Fa 3 o 4 anys que es veu que hi ha crisi i la gent no ha volgut reconèixer, el govern no se n'havia enterat. Per tant, tot això que ha fet ho ha dilatat el temps, i ara la crisi no deixarem de veure-la durant molt temps. D'aquí uns mesos, o d'aquí un any, o d'aquí dos, hi haurà molta gent que ja veus, ja hem sortit de la crisi, ja van les coses millor. Però el fet que vagin millor no vol dir que n'haguem sortit. Per sortir-ne realment necessitem bastants anys, molts anys. No cal tindre sort. Per la senzilla raó que la sort no existeix. La sort te l'has de treballar tu. La sort és la constància, la perseverança, la il·lusió, l'optimisme, el voler innovar, que és fonamental. Tot això és el que la gent, quan veu que algú ho fa, en lloc de qualificar-ho i nombrar-ho, el que diu és ha tingut sort. Això és molt fàcil, però és molt irreal. I que algú, com jo digui, que la sort no existeix, la deixi de ser curiós i fort. Hi ha qui inclús m'ho ha criticat. Com pots dir que tu, que van les coses, no hagués tingut sort? Aquesta selva les he passat molt malament i la prova és que hi ha hagut víbores que m'han picat i m'han matat i m'han esfonsat per 2 vegades, però només tenia 2 opcions: anar per l'autopista, cosa que no podia fer perquè no tinc estudis, i en conseqüència no podia aspirar a anar a 180 per la vida, i l'altra opció, que és la que tenim la majoria, que és anar per la cuneta. Allí vas caminant, perquè per la cuneta no pots córrer. Llavors, si cap d'aquestes 2 opcions, una no la pots fer i l'altra no la vols acceptar, l'únic que tens que fer és sortir d'aquella cuneta i posar-te a la mà dreta, que hi ha aquesta selva. Quan entres en aquesta selva, trobaràs qui et fa mal, i trobaràs també que et perdràs, que no sabràs on vas i que la pifiaràs moltes vegades. Però si logres creuar-la, arribaràs a un precipici. En un precipici tens que vigilar no caure. Si caus, hauràs de tornar a començar. Però si no caus, tindràs una sort que ni els de l'autopista tenen. I saps quina és? Que veuràs l'èxit a baix de tot. I si el veus, mira'l, però no t'hi atances. Jo crec que la persona que pot dir que ha fracassat, d'entrada també pot dir que ho ha intentat. Per mi mereix tot el respecte del món. Una persona que ha fracassat, per mi, és un 10. Perquè n'hi ha molts que no han fracassat mai, però que tampoc ho han intentat. Si no ho han intentat,
quina medalla els hi podem donar, no? Un que em diu que està com una, que estic com una cabra, doncs d'entrada els hi dic que el formatge de cabra m'encanta, però a part d'això considero que quan m'ho estan dient m'estan confirmant que vaig per bon camí, m'estan confirmant que si ells pensen d'aquesta manera és que jo estic fent coses i generalment són innovacions atrevides o propòsits difícils, sense anar més lluny, en el cas de la loteria, em deien aquí no podràs innovar res, m'ho deien amb molt retintint, i s'ha demostrat que aquí també podíem innovar. Pots innovar hasta amb el més tradicional, pots aconseguir el que vulguis, només cal que t'ho proposis. Tu no pots rendir-te i marxar al teu poble per culpa d'aquestes coses. Jo tinc molt clar una cosa, si estimo algo és el meu poble. I la gent entra i surt i marxa i torna i es renova, com faré jo exactament igual. Però el que sí està clar que el meu poble és el meu poble. I quan destaques més de lo normal, crees més enemics de lo normal. Però això a mi em fa feliç, en primer lloc, perquè em demostra que faig les coses bé. I en segon lloc, perquè com més enemics tinc, més possibilitats tinc d'aprendre d'aquests enemics. A mi el que més m'agrada és aprendre dels enemics. O sigui, veure el que fan per saber el que no tinc que fer. Llavors, la Bruixa d'Or és coneguda, afortunadament, molt coneguda, jo crec que ja està a l'espai. Ens coneixen a Xina, ens coneixen al Canadà, tenim clients al Quebec, tenim clients a qualsevol punt de Sud-amèrica i inclús de Sud-àfrica hem rebut cartes on em demanen que els envia dos tíquets i amb els diners a dintre. Això és representatiu perquè tampoc és que tinguem 200 clients a Sud-àfrica, però el sol fet que un s'atreveixi a fer això vol dir que l'impacte que hem tingut allà és molt fort. I que aquella carta hi posi la Bruixa d'Or Spain i que arribi és una altra prova de que a correus de qualsevol país saben on està la Bruixa d'Or.